Els guardonats amb els Premis Ramblistes d'Honor són aquest any el fotògraf Joan Colom, l'artista Nazario i l'Ateneu Barcelonès. Aquests guardons, que arriben a la 52a edició, són el reconeixement a la tasca que persones i institucions fan per donar a conèixer la Rambla. Volen ser un reconeixement a aquelles persones, entitats o empreses a qui devem, com a barcelonins, haver contribuït a construir els valors de la ciutat que som. La distinció a Joan Colom com a retratista de la vida social de la Rambla la van recollir les seves filles, ja que per motius de salut el fotògraf no va poder assistir. A l'artista polifacètic Nazario se li va reconèixer la seva vinculació vital amb la Rambla i amb la plaça Reial. I a l'Ateneu Barcelonès, amb més de 150 anys de vida, se li ha reconegut fer societat des del coneixement. La Rambla és un dels elements més coneguts i visitats de Barcelona i per això l'alcalde Xavier Trias va assegurar que s'hi faran millores. S'ha de fer de manera que el canvi aquest no suposi un mal viure per la gent que vol viure a la Rambla, i per tant hem de ser capaços de generar aquesta convivència i aquesta situació especial entre els visitants de les Rambles, la gent que viu i que vol disfrutar a les Rambles. No? En aquesta edició, l'Associació d'Amics de la Rambla ha renovat el guardó que es lliura als premiats. Es tracta de la nova imatge de l'entitat feta en coure i esmalt de foc per Baguers, Marriera, Joiers.